La música ha estat protagonista en l'acte d'entrega de la medalla de la dona de Sarrià a Sant Gervasi. No podia ser d'una altra manera en l'homenatge a Maria Rosa Llorenç. Per mi la música és com una sombra que sempre m'ha acompanyat. En moments m'ha donat una felicitat increïble i d'altres m'ha ajudat a superar situacions molt difícils, que la vida doncs, et dona i que no tens més remei que passar-les, però doncs, sempre ha estat una, una cosa que m'ha emparat de, de tot el que m'ha passat, el bo i el dolent, sempre m'ha acompanyat, tota la vida. Veïna de Sarrià Sant Gervasi, des que va néixer es va iniciar en els estudis de piano ben jove. Es va especialitzar en música de cambra. Ha fet enregistraments per Ràdio Nacional d'Espanya, Televisió Espanyola i Catalunya Música. I des del 1985 fins a la seva jubilació va ser solista de piano de l'Orquestra Sinfònica de Barcelona. El Consell de les Zones del Districte va escollir la Maria Rosa Llorenç entre 11 candidatures rebudes. I els motius doncs, són diversos. La seva carrera professional, que ha estat plegada d'una millora constant en les seves capacitats fins a portar-la a ser la pianista titular de l'Orquestra Simfònica de Barcelona, també la seva tasca pedagògica en l'àmbit musical i també el fet d'haver assolit eh, moltes de les fites en una època en què eh, el món musical d'Espanya doncs, la presència de la dona era testimonial i per tant doncs, obrir-se camí en aquest, en aquest àmbit tan, tan ocupat pels homes, doncs, és, és un mèrit afegit. De la Maria Rosa Llorenç s'hi ha destacat sobretot la vitalitat i l'optimisme que transmet. Encara ara, tot i estar jubilada des del 2003, continua fent moltes de les activitats a quan treballava. Explica que ser dona no li ha suposat un obstacle per a tenir una carrera musical, tot i que reconeix que si hagués estat un home, la seva trajectòria professional seria diferent. Possiblement sí que hauria estat diferent, perquè és clar, eh, si, si fos home seria una altra, una altra situació envers la família, però per què buscar coses diferents? És el que és. Soc dona i no puc queixar-me de, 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 del que m'ha donat la vida, tant familiarment com professionalment. És, és una festa, però eh, una festa necessària per destacar el paper de la, de la dona en no? el si sí, de la societat. L'entrega de la medalla de la dona és un acte consolidat al districte de Sarrià Sant Gervasi. Per organitzar-lo, l'Ajuntament compta amb la complicitat de la família i amics per tal que tot plegat sigui una gran sorpresa per a la guardonada.